tots i totes. Anem a fer el dibuix d'un paisatge aquesta setmana. Serà la feina que tindrem de plàstica per fer durant 15 dies. Doncs el primer que farem serà revisar el material que necessitem. Necessitarem un full, necessitarem un llapis, necessitarem sacapuntes, necessitarem goma no necessitarem. Un palet, perquè com jo no tinc regla, això ho utilitzaré de regla. Necessitarem colors, si voleu, jo tinc aquesta capsa meva de colors, aquí tinc els colors, així que si vull fer la feina amb colors, doncs utilitzaré aquests, uns colors o uns rotuladors, depèn si vull fer-ho amb rotuladors o amb colors. La deixo aquí preparada per si de cas la necessito. Molt bé, doncs comencem. El primer que farem serà fer un marge per delimitar tot l'espai de la meva fulla. Doncs farem una línia per sota, una altra línia per la banda de dalt, i ara una dels pels costats, un per la banda de la dreta i un altre per la banda de l'esquerra. Més o menys que quedi recte i que quedi bé. Ja ho tinc. Molt bé, doncs comencem a fer el nostre dibuix. Doncs dibuixarem, pensem, un bosc amb un riu. Doncs dibuixarem aquest riu primer, jo dibuixaré per exemple aquesta part d'aquí, que serà una part d'un costat del riu, una altra part d'aquí, que aniria per aquí, el riu que es perdrà per aquí, i aquí per aquí que vindrà, i es perdrà aquí i farà la volta. Molt bé, ja tinc el riu. Ara anem a posar alguns detallets al riu. Doncs li posarem unes pedres, per exemple, i una altra pedra. Farem la corrent del riu aquest, farà la volta per aquí, i aquí també feia la volta i se n'anirà per aquí. Molt bé, més cosetes que tenim aquí a la part de davant. Doncs podríem fer aquí, per exemple, unes fulles. Doncs farem una mena de fulles. I aquí unes plantes que estan pel riu. Molt bé. Què més? Dibuixarem una altra pedra aquí, al mig, i dibuixarem una planta de riu, d'aquestes que surten al mig del riu. Dibuixarem per aquí, per exemple, un arbre que vingui per aquí, amb les seves branques, una altra branca per aquí, i una altra branca, per exemple, per aquí, i li posarem les fulles, perquè és així, que són aquí. Aquí dibuixarem un altre arbre, per exemple, per aquí, cap aquí, una branca, aquí aniria l'altra, aquí aniria l'altra, i baixaria per aquí. I farem també una mica de textura, igual que aquest. Molt bé, i farem un foradet. I li farem també aquí les fulles. Molt bé, dibuixarem algunes plantes més per aquí, perquè quedi més de bosc, i una altra per aquí, per exemple. Molt bé. Què més podem fer? Doncs li farem uns núvols. Un núvol per aquí, per exemple, i un altre núvol que vagi per aquí. Molt bé. Doncs vinga, seguim. Dibuixarem també unes muntanyes que aniran per aquí, pujaran, i aquesta baixaria per aquí i continuarà per aquí. Perfecte. I aquí anem a fer també una mica d'herbes. Després tot això us ho pintaré. I aquí darrere podria haver un arbre més fàcil. Molt bé, dibuixarem aquí el nostre arbre, diferents branques, i també li posarem les fulles. Molt bé. Jo penso que ja el tenim prou bé, aquest paisatge. Així que ara el que farem serà començar a posar-li color. Molt bé, doncs vinga. Començarem pel que està sempre, el que està més enrere. Collirem els nostres rotuladors i ara començarem a treballar amb els blaus. Així que pintarem el cel. Per exemple, agafaríem un blau cel que podria ser aquest d'aquí. Agafarem aquest d'aquí. Molt bé, doncs som-hi. Primer jo dibuixaré, repassaré tot el que és el contorn del meu dibuix.
que haurem de fer serà fer-li una foto. Un exemple, amb un mòbil, posarem la càmera del nostre mòbil i anirem a la càmera. Intentarem acostar-nos al màxim perquè es vegi la foto, el nostre dibuix, el més possible. I un cop tenim, fem una foto. Podríem fer una de més lluny per assegurar-nos que ens queda bé, la que més ens agradi. I podríem també fer, per exemple, el detall que més ens agradi. Apropant molt la càmera, doncs agafarà aquest trosset on fa la volta al riu. Un cop tenim la foto feta, només hem de posar-la a l'ordinador i per mitjà de la Classroom enviar-me-la a mi o al vostre professor de plàstica. Doncs fins aquí, espero que us hagi agradat i dintre de 15 dies ens tornem a veure amb la següent feina. Vinga, fins ara, porteu-vos bé i cuideu els vostres. Adéu-siau.